La sala d'actes de la biblioteca va acollir a Marta Carrasco en la nova entrega de Talent Local, on va explicar els seus inicis i evolució dins el món artístic en l'àmbit de la dansa contemporània. Primer va ser l'esport, després va ser la música. No podia fer res, a casa hi havia un òrgan d'aquests a Hamon i vaig començar a tocar. I un dia, per casualitat, em van portar a una aula que estaven fent una classe de jazz amb música en directe, i llavors ja em va agafar com una cosa. I vaig dir, això! Què vols transmetre? Vida, humanitat. Marta Carrasco té una llarga trajectòria dalt dels escenaris catalans i espanyols, però també ha actuat a diferents països com Alemanya, Itàlia, Bèlgica i Índia, entre d'altres. Va començar com a integrant de diverses companyies de dansa i amb el temps va emprendre un nou camí en solitari. Durant la seva carrera ha acumulat diferents premis i reconeixements, com el de la Crítica Teatral de Barcelona, 1996-1997, per Aiguardent i Passombra, el Premi Butaca de 1999 i 2001, per Blanc d'Ombra i Mira'm, i el Max de les Arts Escèniques per Aiguardent. El 2005, la Generalitat li va atorgar el Premi Nacional de Dansa en honor a la seva trajectòria. I com és habitual, al finalitzar el col·loqui entre l'alcaldessa Calamán Dávila i Marta Carrasco, el públic assistent va prendre part de la xerrada amb les seves preguntes. Ara mateix és un moment fantàstic perquè estic assajant amb el Ramon Oller l'espectacle.